Jo no vull ser exemple de res. Jo només vull fer l'ofici, el meu ofici que tant estimo, el millor possible. Procuro que la gent, tot allò que faig, que em puguin veure amb aquesta passió, que a vegades poden veure amb la meva mirada, amb el meu to de veu, amb la meva gesticulació de braços, només espero que la gent pugui veure que aquesta passió i donar-los, que els està la gent al meu voltant, poder-los donar o puguin sentir això que sento. Jo només intento ser un bon amic dels meus amics, que segurament quan deixi aquesta obsessió de feina probablement els retrobaré molts d'ells que he perdut per aquesta obsessió malaltissa per la feina. Només procuro ser un bon fill dels meus pares i sobretot procuro ser un bon company de la meva companya i que junts puguem disfrutar d'aquest meravellós espectacle que és veure créixer tant a la Maria, el Màrius i la Valentina, amb l'objectiu de no emprenyar-los massa, que puguin caure tantes vegades com vulguin, perquè sabran ells, o que menys puguin saber, que els seus pares estan allà per ajudar-los. Molt honorable president del Parlament, és un honor immens poder rebre aquesta medalla. De part de la meva família i meu personal, intentarem, no sé quan li podrem tornar tanta gratitud, només espero comportar-me el millor que sé i no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, i no hi ha retrets, no hi ha excuses, i ens posem a pencar, som un país imparable. Creu-me que som imparables. Moltes gràcies i visca la Catalunya.